quan ens van plantejar la possibilitat de fer-ho, ens va entusiasmar la idea. Creiem que és algo novedós, algo que no s'havia fet mai a Castelló, que se fa en altres llocs i que, per tant, pot ser molt interessant. A Castelló tenim una enorme tradició artística al voltant del teatre. No cal que te comente que fem el Castelló Escena, en el que n'hi ha més de 13 companyies teatrals amateurs i per tant, hi ha un gran impuls al teatre. Tenim també l'Escola Municipal de Teatre, des de la qual estem intentant, des de l'Ajuntament també, ajudar a que els joves actors puguen introduir-se en aquest món tan complicat. I bueno, pues poder fer aquestes 5 peces de microteatre era una oportunitat de consolidar-nos en les arts escèniques i consolidar Castelló com a impulsora de les arts escèniques.